Aviam, jo em dic Pilar Perdigó i aquí treballo aquí al Centre Medieval dels Càtars i també sóc responsable de l'oficina de turisme de Bagà. Explica-me, el catarisme és vist com una causa típicament occitana. Aquí estem en Catalunya. Quina ligació hi ha entre el catarisme i la Catalunya? És una immigració o són de Catar que eren aquí en Catalunya? Aviam, els càtars, el fenomen càtar es va donar principalment a Occitània. Aquí a Catalunya n'hi havia, però no n'hi havia masses. El que va rebre Catalunya va ser que quan hi va haver la guerra, la creuada contra els occitans, els càtars fugien de la persecució, travessaven el Pirineu i venien a instal·lar-se aquí, a la Corona d'Aragó. Hi havia una raó per s'instal·lar aquí? O és que la gentillesa catalana és tan gran que se venien aquí? Quina és la raó de l'instal·lació dels càtars aquí? Aviam, la raó principal era que el rei d'Aragó, Pere el Catòlic, havia anat a defensar els càtars. Per Pere va ser una raó, per ell era una raó, ell considerava que els occitans eren vassalls seus i ell considerava que era el seu terreny d'expansió pel nord, Occitània. Quan es va veure amenaçat no va dubtar un moment. Aleshores ell va reunir un exèrcit de nobles catalans i van anar a defensar els càtars. Es van enfrontar a Moret. Dissortadament Pere mor a Moret. Però els càtars van saber que si travessaven el Pirineu hi haurien alguns senyors que els acollirien, no tots els senyors catalans. Aquí el catarisme és vist com una religió herètica, però el catarisme és una altra manera de veure el cristianisme. I l'arribada del nouvel cristian, d'aquesta nouvel cristian catar aquí, i l'afrontament de la presència catòlica aquí, hi ha hagut problemes, hi ha hagut també l'inquisició aquí? Sí, la Inquisició funcionava a banda i banda del Pirineu i també, jo sempre vull dir, no es podia ser, o sigui, era una cosa mal vista per l'Església que un fos càtar. El que la majoria de gent continuava seguint la seva religió. Llavors, més o menys amenaçats, podríem dir, per l'Església, alguns deien que no ho eren, però quan l'Església els deixava una mica, ells tornaven a les seves creences càtares. Aquí on a visitat el centre medieval i de Catars, hem entenut parlar de Guillem de Verdaguer. És un trobador, un juglar, un personatge important noble d'aquí, ha visitat Occitània i ha estat influençat també per la poesia occitana i què ha portat a la cultura catalana. Aviam, Guillem de Berguedà és un dels trobadors més importants que hi ha a la cultura catalana. Aleshores, ell, per motius del seu caràcter, que tenia molts problemes, que s'enfrontava amb tothom, va viatjar molt. Va viatjar a Occitània, on sabem que, vull dir, perquè tota la seva poesia està escrita en occità. Ell va escriure tota la poesia en occità, el que probablement va viatjar perquè, ja dic, mogut pels problemes amb què es ficava un darrere l'altre, però era una persona molt culta i també va ser una persona que, vull dir, ens ha deixat un fidel reflexe de com eren els senyors feudals en aquella època. Estem aquí al costat d'un castell que se diu Mata Plana. Ens ha una estació de gara, una estació de tren que se diu Mata Biou. Mata Plana és un lloc un poc excepcional per un nom català aquí. Mata Plana, no, és un nom bastant normal. Plana vol dir pla i vull dir mata podria ser qualsevol herba, o sigui, no és un nom excepcional. Mata Plana és un nom bastant normal a Catalunya. Explica'm quina ligació hi ha entre Mata Plana i Andorra. Amb el castell de Mata Plana, la història del castell... No, és Castellbò. Sí, aviam, la història és la història de Castellbò, és la que està relacionada amb Andorra. La família de Castellbò van ser, aquests sí, eren una família noble que aquests eren càtars, aquests eren càtars. Aleshores, com que ells van perdre la guerra, resulta que el senyor de Castellbò, Arnau, estava casat amb Arnaldeta de Caboer, senyora de les Valls d'Andorra. El senyor de Castellbò estava enfrontat al bisbe d'Urgell. Aleshores, Arnau de Castellbò mor, però era un procés llarg d'heretgia i a l'últim l'Església dona la raó al bisbe d'Urgell. El bisbe d'Urgell es queda les propietats de la família Castellbò i aleshores també vol les propietats de la dona de l'Arnau, que és Arnaldeta de Caboer.
però ells tenien una filla, Ermessenda, que estava casada amb el comte de Foix. Aleshores, la casa de Foix també creu que té drets sobre Andorra. Però, bueno, encara avui en dia no s'han posat d'acord qui va guanyar ben bé aquest procés, perquè avui en dia Andorra encara conserva dos coprínceps. Un és el bisbe de la Seu i ara, a l'actualitat, al segle XXI, l'altre és el president de la República Francesa. Però serà la casa de Foix qui donarà a França els seus drets sobre Andorra. Aquí ben explicar un tros tout pitjor de l'història d'aquell lloc, d'aquell part dels Pirineus. Aquí som al costat d'un indret on hi ha mapes d'Occitània, mapes d'Aquitània, mapes de Provença, mapes de la Corona d'Aragó. És un lloc excepcional per conèixer la història d'Occitània. Donc és un lloc excepcional per tota visita d'Occità que poden venir aquí. És una clau històrica per la relació occitano-catalana. Sí, jo crec que sí. A més, jo veig que tothom qui ve aquí, la descoberta del catarisme, del món occità, ja no del catarisme, sinó on es va donar la cultura occitana d'aquella època, que podríem dir que va ser un renaixement avançat, vull dir, 300 anys abans, la societat més desenvolupada d'Europa, la veritat és que els hi crea, vull dir, bueno, la gent els sorprèn molt el refinament i la cultura que havia arribat a Occitània en aquell temps. I llavors aquí és la descoberta. Aquí, que les escoles venen visitar Accor, que se posa una qüestió sobre les fronteres dels estats, sobre l'Europa, és un qüestionament normal, és un qüestionament clàssic. Sí, les escoles, bueno, clar, sempre hem d'explicar que les fronteres de l'Europa actual, vull dir, difereixen molt de les fronteres del segle XIII, però sí, a la gent els sorprèn molt, vull dir, per exemple, que Occitània, vull dir, fos part de la Corona d'Aragó, que Occitània, vull dir, encara es conservi, vull dir, podríem dir una llengua que ens entenem, que té els seus trets diferenciats, però amb els occitans encara, vull dir, amb la llengua occitana encara ens podem entendre.